Nou atac terrorista a França. Al Manco, una persona mort i dues més estan ferides després d'un atac amb explosius en aquesta fàbrica al sud-est del país. Ha ocorregut a les 10 del matí en una petita localitat entre Lió i Grenoble. Un vehicle hauria entrat dins la fàbrica química i hauria fet explotar diverses bombones de gas que han provocat dos ferits greus. Poc després, la policia trobava un home decapitat al costat d'una bandera islamista. Ha ocorregut a les 10 del matí en aquesta petita localitat, ho dèiem. El vehicle ha entrat dins la fàbrica i després la policia, com dèiem, trobava aquest home decapitat al costat amb una bandera islamista. El cadàver ha aparegut a l'exterior, lligat a una tanca i cobert amb una tela amb inscripcions en àrab. La policia francesa ha tingut un sospitós i diversos individus com a presumptes autors de l'atemptat, encara que podria haver-hi més implicats. Alguns testimonis dels fets han dit que el suposat autor de l'explosió s'hauria identificat com a membre de l'Estat Islàmic i duia banderes islamistes. El president francès, François Hollande, ha qualificat l'atac com de naturalesa terrorista. Ha estat un atac d'índole terrorista, ja que s'ha descobert un cos decapitat i amb inscripcions. Ara mateix hi ha un mort i dos ferits. Els principals recursos de la policia s'han desplegat a la zona.